'cause I ain't quite as dumb as I seem. And you said you was never intending to break up our scene this way, but there ain't... Quantes hores de vol portem, nanos? 4:50 gairebé. I quan... 321 quilòmetres. I quantes hores heu pilotat cada un, més o menys? L'Arnau quasi tot. L'Arnau ha pilotat un muntó. Esteu fets uns cracs, nanos? L'equip sobre el Debo. Jo res, és que home, jo creiem vosaltres, però no tant.